feien mal darrere. I en què hi ha? Ui, senyor, que te dono una propineta amb tu, pobret, quant dies sense veure-te, carinyo, te guapote. Ui, que te boja, la iaia, pobret. Ui, que te boja. Si hi ha res, no? Què, vols una mica més? No, Que és feia dies tot. que no et deia jo, pobret, ell té. Ui, que te boja. Pobret. Ui, ja està. Vols una mica més? M'has vingut a veure, té guapo. Ui, senyor, que està bo. Ja està. Ja està. Vinga. Ara torno baix. Oh, però no pots baixar el pastel amb ell. Sí, ho baixaré jo, perquè em fa por que es quedi aquí, pobret. Ui, senyor, que m'has vingut a veure, pobret. Collons. A mirar-ho tot, amb què hi ha. Corre, vés-hi.